よ。ほら空をごらん、カモメも飛ぶわ、よろしくね。どんな寂しい時でも私は負けないわ。潮風を頬に受け、裸足で駆けてく。振り向けば白い砂、私の足跡。La família Robinson. La casa de l'arbre. Acabat el recinte, només falta la teulada. Sí, no trigarem massa. Per cert, quin dia és avui, pare? Pregunta-li a la mare. Ella ha fet un calendari i marca cada dia amb una creu. Així no es descompta mai ella. Segur que ho sabrà. Anna, quin dia és avui? Avui és dijous 23 de gener. Ho veus? Pots tenir la resposta a l'instant. Gràcies, mare. Per què vols saber la data? Per res, per curiositat, simplement. Ah, molt bé. Pare, haurem acabat la casa d'aquí 4 dies? Per què? En poques paraules, el dia 27 de gener... Què té a veure amb tu el dia 27? El dia 27 de gener és l'aniversari de la mare. És veritat, me n'havia oblidat completament. És fantàstic! Gràcies per haver-ho recordat. És que el dia 27 de gener també és el dia que va néixer Mozart. Per això no ho oblido mai. Ja ho veig. Què? Que m'heu dit alguna cosa? Res! És cosa nostra! Tens algun projecte? Què vols fer, Sí, estic preparant alguns regals. Què és? Està molt bé. Però és un secret fins al dia 27, d'acord? D'acord. Escolta, estimat, ja estic d'acord de viure damunt d'un arbre per evitar els llops, però aquesta escala de corda és molt empipadora. No m'acostumo a aquesta escala de corda, encara que hi hagi pujat tantes vegades. És terrible! Estàs bé, mare? Agafa't bé! Jo m'esperava una escala forta de fusta, com a mínim. Sempre estaré insegura amb aquesta escala. Sempre m'haureu d'ajudar. Ja t'hi acostumaràs, dona. Bé, ja farem alguna cosa aviat, mare. Què? Res. No res. S'ha tornat a trencar. És molt difícil fer un forat sense que es trenquin. Fon! Aquesta tangossa és una de les més bones, oi? Oh! Caram! Si fes un collaret amb aquesta semblaria un gran cap de tribu. Em vendrien per un caníbal. Busca les més petites i més maques. No n'hi ha d'aquestes. Ho deixo estar, jo plego. Jack! No en tornaràs a buscar? Les podem buscar un altre cop demà al matí perquè les onades les porten durant la nit. Vine, Mecre! D'aquesta manera trigaré molts dies. No hi haurà algun lloc on trobar-ne un munt? Bé, doncs, ara me'n vaig a preparar el dinar. Aviat us cridaré. T'ho agraeixo molt.
parlem dels nostres afers. Exacte. Fer l'escala no serà difícil, però la porta serà més complicat. No podem treballar amb la serra, de moment. En primer lloc, farem servir l'enformador, ja ho veuràs. Molt bé. Jack, dóna'me'l, jo guardaré el collaret. És un secret que no puc ensenyar a ningú. Hola! Ai, ja et som aquí, mare! Hola, petits. Té molt bon aspecte. Sembles molt contenta avui. Que ha passat alguna cosa divertida? No, res. És que la Fona i jo estem fent un... Què et passa, Jack? No, res, una cosa nostra. Cosa nostra? Bé. Per cert, Flon, vés a buscar el pare i en Franz. Avui sembla que triguen més del compte. Molt bé. Per aquí no hi són. Encara són allí. Pare! Fans! No són a dintre? Pujaré i ho miraré. No són aquí. Potser se n'han anat. No sé pas on els haurem perdut. Que és estrany. És estrany. No els has trobat enlloc? Cert, he pujat i he mirat dins la casa i els he cridat, els he tornat a cridar, però no m'han contestat. Potser se'ls ha cruspit algun lleó o un tigre o una serp molt grossa. No m'espantis, Flon. Oh, sí, ells dos no van perdre ni una gota de sang i van desaparèixer completament. No diguis això, Flon. Ho sento, mare. Estic segura que els hi ha passat alguna desgràcia. Estic preocupada. Hola, ja som aquí. Quina gana tinc! M'alegro molt de veure't, estimat. Què ha passat? Alguna cosa va malament? Oh, no. Hem estat preocupades pensant que potser us havia passat alguna cosa, ja que Flon no us ha trobat. Quan ha anat a cercar-vos per dir-vos que ja teníem el dinar preparat. No ens n'havíem adonat, oi que no, Franz? Estàvem tan distrets amb el treball. Que estrany. No importa. Heu tornat sants i bons. Apa, nois, a taula, el menjar és a punt. Anem, mare. És molt estrany tot això. M'ha agradat el menjar. Sí, a mi també. Jo ara ajudaré la mare a rentar tots els plats perquè pugui disfrutar de temps lliure. Ara descanseu vosaltres. Oh, que bé! Gràcies, pare. És agradable. Oh! És un estel! Franz, saps quin dia és avui? És clar que ho sé. És dia 23 de gener. No ho sabia. A Berna tot estaria cobert de neu. Bé, aleshores, d'aquí 4 dies serà el 27 de gener. Te n'havies adonat, Flon? És clar, és l'aniversari de la mare. No li diguis res a la mare perquè ella segur que no se'n recorda. Estic preparant un regal meravellós per la mare, juntament amb Jack. Jack, no diguis res perquè és un secret,
Jo també n'estic preparant un. Ben segur que li agradarà molt. Què és? Digues! Mala sort. També és un secret. Bé, doncs bé, el nostre és molt més maco. Oi que sí, Jack? Sí, però només n'hem fet la meitat de moment. El nostre també és a mig fer. No, no pot ser la mateixa cosa. No li farà il·lusió si li regalem dues coses iguals. Els nostres són diferents, ja ho veuràs. Mai no podries imaginar-t'ho. Què pot ser? Ah, espera el dia. Anna, ho sento, vam venir a per aquí encara que pensàvem anar a Austràlia. Oh, no tens de què excusar-te amb mi, Ernst. La tempesta va tenir la culpa. Només ens hem salvat nosaltres i per això hem de donar gràcies constantment a Déu, no et sembla? Austràlia també és un continent nou i, a més, aquesta illa deshabitada està completament incivilitzada. Però nosaltres som gent civilitzada, per més que les nostres vides ara estan forçades a passar amb roba, menjar i habitatge com si fóssim salvatges. Estic d'acord amb tu. Un dia tornarem a la societat de la qual vam marxar. Anna, quan ens instal·lem a la casa de l'arbre, Franz i Flon hauran de tornar a estudiar com abans. Per què rius? Si Flon sentís això, quina cara posaria? Avui és el dia 23 de gener. Oh, no! Faré 37 anys d'aquí 4 dies, el dia 27. Ho havia oblidat per complet. Però a la meva edat la celebració de l'aniversari no és massa important. A més, hi ha la situació d'aquesta illa. Espero que ells no se'n recordin. John, tens pessigolles? Què fas? Ara parles quan dorms, Flon? Acosta'm la serra, Franz. Aquí la tens, pare. El que ens falta fer és senzill. Sí. Ja falta molt poc, pare. A poc a poc. Ho hem aconseguit. Ningú no es fixaria mai que aquesta és l'entrada. És fantàstic. Compte, compte. És tan prima que es pot trencar. Com va això? Em sembla que és forta. És més fàcil de pujar que l'escala de corda. La teva mare mai no s'imaginarà que aquesta escala és aquí dins de l'arbre. No li diguis a la mare abans del seu aniversari. Ni a Flon tampoc, eh? Ah, no, jo també vull veure la cara d'il·lusió que posarà. Ja està! Fon, és fantàstic! Què et sembla? Li estarà bé la mare?
això, Jack? Ha de ser un lloc on ningú no pugui trobar. Amaga-ho aquí dins, Fan. Molt bé. Serà impossible que ningú ho trepitgi aquí dins. Ei, ja està! Anem a descansar una estona. Encara necessitarem un dia més per acabar el treball, em sembla. I això vol dir que acabarem el dia 27, oi? Correcte. Podrem celebrar l'estrena de la casa al mateix moment de la festa de la mare. I a més tindrà un regal de nosaltres dos. Quina sorpresa tindrà. Pare, Flon i Jack diuen que també li estan preparant un regal a la mare. Sí? Què pot ser, Franz? No ho diran perquè és un secret. Doncs nosaltres tampoc. Guardem la sorpresa fins demà. Ara, després de tot, la nostra casa estarà acabada. Quina meravella. Aleshores, tot seguit ens instal·larem? Sí, farem la celebració demà a la nit. Estàs d'acord? Aleshores hauré de fer un sopar especial. Estic guardant alguns ous. És una cosa insòlita celebrar una festa al damunt d'un arbre per gent de ciutat. No puc tolerar de pujar i baixar aquella escala de corda que tremola d'aquella manera tan horrorosa. Ja no has de preocupar-te per tot això. Bé, de tota manera, jo crec que t'agradarà la casa. Sí, em fa molta il·lusió. Sents? John està molt estrany. Sí, des de tota la tarda està molt estrany. Oh, Ernst, estimat, venen els llops. Quiet, John, quiet. Encara són molt lluny. Molt bé, correrem el risc. Flon, Jack, desperteu. Què passa? Que ja ha arribat el matí. De pressa, que venen els llops. Avançarem la mudança en un dia i ens instal·larem ara mateix a la casa nova. Arribarem a bona hora. Corre, amb aquesta flaçada només. De pressa, Jack. Ajuda'm, Franz. Posarem tots els pollastres dins del barril. Sí. Ràpid! Hem d'anar de pressa! Ara, una mica més. Vinga, vinga, vinga! Pugeu a l'arbre, de pressa! Ràpid! Vinga, de pressa, mare! Tinc por. Mare, vine per aquí, per aquí. Oh, Franz, una escala. Com no heu fet, això?
Aquí dalt estem segurs. Oh, quina por, són terribles erms. No podreu pujar mai aquí dalt, no podreu! Posem tots els estris aquí dins. Franz i Flon, deixeu sortir tots els pollastres. Sí. Què és el que busques aquí, Flon? Oh, no! Oh, què faré ara? Mare, feliç aniversari. Feliç aniversari. Feliç aniversari. Anna, feliç aniversari. Sóc feliç de veure que tots heu recordat el meu aniversari. Sí, mare, però no tenim cap regal. Bé, la veritat és que teníem un regal i pensàvem amagar-lo fins avui, però te'l vam ensenyar ahir. Ah? És l'escala que vam fer dins de l'arbre, la de fusta. Però ja saps que la vàrem estrenar ahir. Sí, havia de ser un regal del pare i meu per a tu. Sincerament, mare, Jack i jo també havíem preparat un bonic regal per a tu. Era un collaret de petxines preciós, però els galls l'han fet tot malbé. Aquí el tens. Gràcies, moltes gràcies a tots. El millor regal per mi és que tots estigueu sants i forts. Gràcies a tots.でもお父さんは先のことを考えて一人一人の日課を決めたの。次回我が家の日課、お楽しみに。